Aquest passat diumenge s'ha celebrat el 7è aniversari de la dedicació de la Sagrada Família amb un convidat molt especial, els castellers de Vilafranca. Els verds van aixecar 6 castells i pilars a l'interior per representar les 6 torres de la basílica que actualment estan en procés de construcció. Les 4 torres dels evangelistes van estar representades per torres humanes de 4 pilars de 4, la torre de la Mare de Déu amb un 3 de 6 i la torre de Jesucrist amb un 3 de 8. Una imatge impactant que va ser molt aplaudida pels assistents que havien entès el simbolisme de les torres humanes, que reflectien la construcció de les torres centrals de la basílica. El cardenal Joan Josep Pomella va presidir la missa acompanyat de l'arquebisbe emèrit, el cardenal Sistac, qui va fer la petició al papa Benet XVI de que el temple esdevingués basílica, i també va estar acompanyat pel bisbe auxiliar de Barcelona, Sergi Gordo. Durant l'homilia, Pomella va referir-se al temple de Gaudí com la Bíblia en pedra, una obra majestuosa perquè els pobres que no sabien llegir o no tenien bé el que es deia en el llibre sagrat poguessin descobrir l'amor sense límits de Déu. Gaudí ens convidava també a cuidar els nostres cossos i els nostres cors, que són veritables temples de Déu. Aquest temple espiritual, que és la nostra persona, que som els batejats, ha de ser espiritualment formós, ha d'estar sempre net de pecat i ben disposat per ser habitat per Déu. L'arquebisbe també va animar els feligresos a no complexar-se si creuen que predicar avui la paraula de Déu és difícil i va demanar no amagar l'Evangeli al món.